Hola, jo em dic Laura, soc resident d'infermeria a l'àrea bàsica de Santa Eugènia i avui estem al consultori de Call d'Atenes, que és on estic fent la residència. Una de les coses per les que jo vaig escollir venir aquí al final era per la ruralitat, no? Quan tu vas a treballar, normalment vas pel carrer i no veus res més que edificis. I quan vens a treballar aquí et trobes amb paisatges molt macos. L'àrea bàsica de Santa Eugènia de Berga és una àrea bàsica amb una llarga trajectòria docent. És una àrea que és rural, som 6 consultoris. Actualment som 6 professionals formats en ecografia clínica i disposem de 4 ecògrafs. Hi ha una cosa que m'agrada molt, que és que cada mes fem formacions, que és l'Espai R, on els professionals de l'àrea bàsica venen al centre a fer-nos formacions que ells han decidit que són importants per la nostra carrera professional. A cada consultori tenim una capsa on els pacients poden posar preguntes, nosaltres els residents les resolem. El dia a dia sempre pot ser molt canviant. Atenem tant el pacient crònic, però també tens la demanda aguda, no? Això permet fer una atenció longitudinal i continuada, no? I sempre és el mateix professional qui atén i segueix el pacient. També fem atenció a domicilis i som nosaltres mateixos que ens desplacem. Jo vaig escollir fer aquí la residència perquè apropar-me a l'entorn rural era una oportunitat que no podia fer d'una altra manera. Estem molt a prop de Vic i tenim moltes oportunitats a nivell de música, de festivals, de moltes rutes molt xules i al final estic molt contenta d'haver triat això. Si teniu ganes de fer la residència en un entorn rural i compartir molts espais de formació, l'equip de Santa Eugènia de Berga us està esperant.